I nova detenció dins el marc de l'operació Warrior duita a terme per la Policia Nacional a Sant Gotleu. Es tracta d'una dona de nacionalitat espanyola. En el seu domicili, els agents li han intervingut 2.300 euros. El jutge de guàrdia l'ha deixat en llibertat amb càrrecs i amb aquesta detenció els arrestats en aquesta batuda arriben ja a 5 persones. Ahir, hora baixa, els dos acusats de tràfic de drogues varen quedar també en llibertat amb càrrecs. Recordem que l'objectiu d'aquesta operació policial era la lluita contra la venda d'estupefaents i la situació irregular d'immigrants al barri de Sant Gotleu.